Bueno, aquesta mascarada d'aquest any és tota aèria, res de terrestre. Hi ha vuit seccions d'encesa, una principal amb traca d'inici, i bueno, pràcticament és a principi tro petit amb descàrrega de fum, i van xuladores, trons i descàrregues. I bàsicament van vuit seccions, hi ha encenent tot manual, res elèctric, i una final, tro final, de 7 segons, amb descàrrega de color i tro final. I bueno, a punt de començar aquesta quarta mascletà d'aquí el dissabte 10 de setembre a les 2 del migdia. I bueno, els efectes que hi ha aquest any, tons soteris, res terrestre, i bueno, a disfrutar. Vinga.
Yeah.